dia. Avui us proposaré fer glaçons de gel amb pintura. Ja veureu. Necessitem una glaçonera, aigua, pintura i uns trossets de canyetes. Vale? Què farem primer? Primer posarem aigua a la glaçonera. Busqueu unes pintures que tingueu a casa i fiqueu una miqueta, pot ser pintura, aquarel·la, el que tingueu, vale? Una mica de blau, vale? Perquè quedi color. Vale? Quan ho tingueu fet, ara poseu les canyetes perquè així podeu agafar glaçonet. Cortetes, una a cada lloc. Una, dos, tres, i ja està. Molt bé. I ara ja ho poseu al congelador. I esperem una miqueta que es congeli. Bé, ara ja tenim els glaçons congelats. L'únic que hem de fer és enfilar-ho i començar a pintar. Us he preparat una cartolina, vale? I amb el gel podeu començar a pintar. Per exemple, podem fer la de Sant Martí, o el que vulgueu. Vermell.